se té l'intenció, ara, el que m'has dit del conveni va per un altre camí, no és exactament la pregunta que havia fet en quant a la valoració de lloc de feina. Sí que veuré que no t'has trobat un conveni firmat, quasi quasi ha estat perquè, com aquell que diu Déu no ha volgut, perquè estava fet i estava per firmar-se. Però bueno, és veure que crec que les coses val més profunditzar-les, mirar d'analitzar-les, més en deteniment i arribar pues, a una bona solució. Però més que el que és el tema del conveni del personal, coincideix amb tu en que és una cartera a lo millor inclús més important i tot econòmicament per l'Ajuntament de Sant Cervera, és el tema de la valoració de llocs de feina, perquè sé que hi havia gent, empleats de l'Ajuntament, que no estaven massa conformes en la manera que s'havia fet i a part havia creat tota aquesta problemàtica a nivell de determinats puestos en concret. Clar, això sempre és vera, que com més se dilaten els temps aquesta situació crea problemàtica per mateixos empleats i pels propis, a lo millor més individualitzats, que varen ser causa de problemes. I era més amb això que me referia si dius fer feina o si tenies qualque idea prevista. I les preguntes no és que la te faci a tu com a Natàlia a veure que tu opines, sinó que jo me refereix a veure tu com a regidora responsable del personal, quina línia vol marcar. No. Jo t'he dit lo de Natàlia, perquè com que acaben de començar com a regidora, si me preguntes com a regidora, lo que te puc comentar a dia d'avui és que estic estudiant puesto por puesto d'aquella valoració. És vera, aquesta valoració va suposar una despesa molt gran per les arques de l'Ajuntament Municipal i jo el que m'estranya molt és que hi ha un descontent per part del personal. A lo millor en perjudici d'uns han ganat uns altres. No t'ho sé dir perquè m'he de ser i ho he d'estudiar. En el moment que sepi bona fallat això, o si això està ben fet, jo t'ho diré, però jo vull repassar tot abans de fer una valoració perquè jo no estava implicada en aquell moment amb aquesta cartera. També vàrem veure en el contracte que hi havia de la recollida de basura i en el contracte de la neteja i manteniment de jardineria que hi havia una duplicitat d'unes determinades tasques que va quedar també patent a dins un pla de que era així, de que hi havia hagut un error i s'havien posat aquestes tasques en els dos contractes. O millor dit, s'havia posat en el de ser neteja quan ja se tenia en compte dins de ser recollida de la basura. I recordo que en aquest pla el que vàrem dir era que l'empresa mos faria una bona o ho compensaria de qualque manera. La pregunta és si això s'ha fet, si hi ha aquesta compensació, si s'ha valorat, si s'ha descomptat de qualque factura, si mos han fet, no sé, si se té en compte. Això ja venia de ser passada la legislatura i va estar xerrant, l'altre dia vaig estar segurant la tècnica i se compensa amb altres coses, m'ha preguntat la recollida selectiva que no està dins aquest conveni que és la dels costes dels pins. Se va fer una valoració de que les netejades de les festes, que és el tema que està a dins, una cosa exactament de la quantia, però se va compensar o se compensa amb la recollida selectiva de pol vell, pol nou, costa dels pins. De més, els millors que estan fets, si els altres ja van reunir d'en Felipe, se fa per aquesta d'això, no? M'he de fer molts efectes. Sé que hi ha una rebaixa d'un 40.000 euros. No ho diré jo ja, però són 40.000 euros que se va calcular, sobretot de les festes. I se compensa en la recollida selectiva porta a porta, que la bona de port verd, port vell, port nou i costa dels pins. Tot verdament millors en clar, tot això. Això ho diu el regidor, però crec que va per allí, m'ha vist tot aquest tema arreglat. D'acord. Espero que acabi. Yeah. Teniu aquest estudi econòmic fet de valorar tot el que hi havia de el que valia les festes, perquè això ho seguirà fent l'empresa que té la recollida de la basura, el primer contracte. Entes que vareu valorar, en el Departament de Medi Ambient vareu valorar el que valia
feina se plaça a Tibón quan hi ha festes i aquell mateix import, l'empresa que té la neteja ha ampliat les zones de fer net. Perquè qui fa net les festes, a Tibón se fan festes, segueix sent l'empresa a ventes al revés. Un contracte de recollida de RCU. I aquesta gent, per fer punts, va presentar que demà de la recollida faria net les festes, les de Sant Antoni, les festes que se fessin en municipis, de Cala Millor, de Sant Sabé i tal. I és una empresa, que és una UTE. La que fa net avui en dia és la que du la neteja i la jardineria, que és Coetxa. Coetxa serà la que farà net. I nosaltres el que hem fet és compensar aquest estudi que vam fer econòmic del que costava netejar aquestes festes amb la recollida selectiva de Port Vell, Port Nou, Costa dels Pins. En lloc de pagar si sortien 80.000 euros anuals, doncs només 40. Que és l'estudi que vam fer nosaltres. No ho tancar aquí davant, però tot passarà. Era compensar. I el que fa net, les festes, és el que fa tota la neteja i la jardineria. Després, hi ha un tema, crec que el millor regidor i gent després, a més, si s'interventor serà anat d'educacions, encara li haurà limitat un poc més de feina, però hi ha una sèrie de temes que creiem que són bastant importants, donada la situació de l'Ajuntament de Sant Sever, i supos que el millor tu ja ho tens mirat, però mos agradaria saber realment l'Ajuntament les factures que hi ha pendent de pagar, quin import, puja. També saber quin import de factures hi ha a l'Ajuntament sense crèdit pressupostari. La tassa d'incineració, que és el que devem atir-me de lo que no figura en el pressupost del 2011, i si ja estem generant interessos de la deute. I després de que ara en el pressupost del 2012 demanar a veure si ja s'hi fa feina, perquè també considerem que hi ha un tema molt important a dins d'aquests dos primers anys, que és la quantitat que s'ha d'invertir en socarril bici per acabar el projecte, que d'aquí també m'agradaria, si me poguessis facilitar, quina partida queda en el pressupost per gastar, per invertir en socarril bici. I clar, sabíem que això també sabrem el que mos falta per arribar als 2.700.000 euros que falten per acabar el projecte. Un altre tema, no sé si això suposo que serà pel president de la societat municipal, és les comptes anuals del 2010 de Sant Sever a 2021, si ja estan preparades, si hi ha previst convocar una junta d'accionistes per aprovar-les. Bueno, feina, no et veig que hagin d'haver pogut fer perquè se n'han de vacacions. Moltes d'aquestes coses que me demanes, quan t'hi vengui sí que els volem mirar i te podem informar de tot el que me demanes. Si no parles de feina perquè això és pressupost del 2012, no, encara no, perquè és de feina amb el Norberto, no és. I, bueno, m'he apuntat tot el que vols saber i trobes informació amb el Norberto i te la facilitaré, no en què t'apunti. Un tema, Jaume, que és el de... Estem a l'escarril bici. Ja mos hem posat a fer feina damunt, els dos bèsties mos s'obren per acabar a dos tramos, que s'adaptaran a la quantia, a la superfície que s'hagi d'expropiar a l'hora d'executar aquesta obra, i amb això sí que estem ja fent feina en base a el que m'ho va dir a Norberto que hi havia, que per mi és la quantitat que tu has dit més o manco.
però això quan s'havia d'adaptar a una modificació prèvia a tenir la definició, valia més la pena adaptar la quantia en so projecte, tant d'un com de l'altre, i això sí que ens han posat a fer feina per molt de que els dos vés a tenir sons que són i farem el carril bici d'acord amb la quantia exacta que tenim. O sigui que amb això sí que han fet passes. Lo de l'empresa, perdona, lo de l'empresa municipal, pues no sé quan mos toqui fer la junta d'accionistes, això deu tenir un... Això abans un pedir ja deu determinar formalment la composició i després amb el... Sí, que han de canviar... S'ha estat ja... Jo, amb el que comentàvem del carril bici, era precisament el que he demanat a en Jaume, la partida de crèdit que pugui quedar, la partida que pugui quedar, perquè la que necessitem sí que està xifrada, que són mínim 2.700.000 euros, que és el que hi havia en el projecte, serà un projecte que segurament ara ho executat les obres, puguin ser alguna cosa més, perquè en realitat jo sempre dic que els projectes des que els dissenyes, els valores i els executes, sempre necessites un poc més de dobles que tens previst inicialment. I hem de tenir en compte que aquest projecte està valorat, aquesta quantitat, l'any 2007, i en realitat això està xerrant d'executar entre l'any 2012 avançat. Vull dir que sí que sé que li toca bon remanent dels tramos que hi ha executats, però era la aclaració que havia demanat de quina partida queda actualment i sabrem el que ens falta per poder-ho quedar. De totes formes, el tema d'executar aquestes obres també s'adaptaran. Potser no podrà tenir el mateix tractament que s'ha fet des de cara millor a Sant Cervera, els tramos que s'han fet fins a Esparba, ens hem d'adequar molt en el preu i el projecte s'adaptarà. Potser on hi ha dues rotondes s'haurà d'eliminar una, hi havia també cosetes que s'estan mirant damunt el terreno, que inclús hi havia obres que se solapaven amb unes altres, en l'ampliació de la carretera de la Costa d'Espins, doncs hi havia una rotonda que tenim projectada en el projecte inicial i realment que no és necessari perquè la paga es consta insular. I en aquest nivell estem fent números perquè no abasti la quantia. En nosaltres. Primer de tot, m'agradaria comentar-vos el tema de la neteja dels jardins de Cala Millor, que és deplorable. Ara mateix penso que està molt malament. Ja és que res sol, no sé si heu tingut ocasió de passar, que encara és de color negre i que fins i tot si vas caminant s'aferren les sabates per terra si fa un pot de calor. Això en el juliol, quan acaba el juliol, la veritat, heu de fer el possible perquè no passi. Nosaltres vivim de la que vivim i només tenim aquests 6 mesos i si ja quan acaba la temporada estem així, la imatge que donem és bastant deplorable. Demanem que hi hagi turisme de qualitat, però turisme de qualitat no en poden dur si això és el que oferim. Llavors, amb això, m'agradaria comentar-vos que fa, fa 2-3 mesos, no ho sé, però vaig comentar del clavegueram que havia passat per avui en el carrer Sol. Sé que hi ha 4 notificacions a la policia i sé que fa un mes, crec, se va caure una turista i se va espanyar una cama.
això hauríem de mirar d'arreglar-ho ja, també, el més aviat possible. I aquesta turista no va denunciar a l'Ajuntament, no consta, però de fer el possible perquè això no, no passi. Jo, si vol, Jaume. Gràcies per la intervenció. Et diré que el problema de ser conscient del problema que vam dir aquí a l'Escarresol està solventat, està netejat. No sé si... No hem arribat a aquest punt, sé que s'han provat la mateixa, tenim problemes aquí als arbres, que ja no el teníem, ja fa dos anys que no havíem tingut i ja el van tornar a tenir. Van demanar a l'empresa que el que feia fumillars als arbres, perquè ja hi ha molt de por i fa com un... el sucre que hi ha en terra. Ens van esquitxant, no van... Ja m'haig d'enfadar molt, perquè vaig a dir... Ho tenia molt ben clar, el pollet més bé de menor que volia començar a esquitxar per pell. I dilluns vaig arribar a ser el dotjadora. També van treure esquitxar, va arribar a ser el dotjadora, han fet net, també han fet net de la plaça. Em donen la disculpa, jo vaig anar, vaig anar a ser que ara vaig deixar abans el veïnat, jo vaig dir que ho solventaríem i està... A mi d'avui, doncs està solventat. Aquí al carrer també és un carrer molt transitat, hi ha geloteria, jo vaig a l'Enterra, s'ha netejat diari, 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 si hi ha la catxer. Sobretot jo aquesta fa molt més dia que veu que feia una mà i suposem que esperen que no torni a passar. No? Si no vaig agafar, entra, entra, i bé, jo vaig agafar sempre bé, jo vaig fer que això ve d'aquest problema, i supos que ja està, ja estiguem plantejant pelar molt més els arbres, no? Que els fruits no s'estan pintant, ja els hi tenen molt pelat, no? I esperen que el problema que hi s'ha inventat. Gràcies, Rafael. Notícia que tenc, perquè jo no sé si us heu donat compte que ara ja potser s'estan imaginant totes les ceres del casco antic, el que diuen vell, no? Que estaven molt malament. Fa dues setmanes que hi ha el carrer Rebel que està llevat, el carrer Cibell també està llevat ja. Estic davant totes les parts de ciment posant ratjoles, que no estan fent brillar que és una vida ambiental, i això no tenc constància jo. Jo tot el que m'arriba a partir d'ara per correu electrònic, m'arriba jo i en Joan Albert, i jo com sols se fa. Això no ho tinc ni idea. Ni res, s'anirà a arreglar demà mateix. Però la sàvia, perquè realment... Sí, però no tinc constància, o sigui que no... Demà, avui vaig a vespre aniré i demà t'enviaré gent. Normalment se pot solucionar. Jo en el tema de la neteja, la veritat és que ara aquí veiem que la plaça de Son Cervera intenten fer net, que era ben necessari perquè el problema era igual que el que ha comentat en Rafael de Jove Millor, que en terra està molt bé. No, ja no és si hi ha papers o si hi ha coses per mi d'escarrer, sinó és que se tracta de crear unes taques que la veritat és que s'ha d'intentar que això no estigui així perquè és vergonyós tenir el poble d'aquesta manera. Però hi ha dos punts que també he escoltat molta de gent que se queixa i és en els punts de recollida que hi ha a les entrades de Sant Cervera, el punt de portació. No t'ho vull dir que sigui sempre, perquè tampoc no ho veuen sempre, perquè supos que el dia que van i ho repleguen, queda net. No vull dir que el camió que va allà ho deixi brut, però potser no hi va en la freqüència adequada per mantenir-ho net i hi ha qualque moment que és patètic. Potser en aquesta temporada també hi ha més gent que ocupa viviendes de la part de la ràdio de Sant Cervera i acudeix més en aquests punts d'aportació, a lo millor valdria la pena en l'estiu fer-hi un poc de reforç i mantenir-ho un poc més net. I llavors un altre tema que també és important i moltes, sobretot, han estat senyores que s'han queixat. En la Brenadora, en el poble, sé que hi havia una polèmica bastant tradicional en què no se podia granar sense banyar perquè s'aixecava pols. I totes les màquines de granar, si vos hi fixeu, estan dotades d'aigua, de líquid, perquè almenys a davant van esquitxant i llavors s'agrena. Doncs hauríem de corregir del que s'està fent ara, perquè tenim un jove que funciona amb una bufadora i vos puc assegurar, jo suposo que ho dic com jo, perquè això ho ha dit tothom. O sigui, passen la bufadora 10 metres davant la màquina, a veure que se fa necessari tirar la brutó que hi ha per les voreres i això al mig i de davall els cotxes perquè la màquina ho replogui, però
hauríem de mirar un sistema que no fa lloc a res, perquè fa un pols allò i que la gent és... Sí, sí, ja ho he pogut veure un lloc amb prou, no és que mai em vaig ser, que jo l'he vist en els meus propis ulls i he estat amb ells, un debat i vaig anar amb ells i això, no pots dir d'aquesta manera, no, és que feia un bufador, i jo t'ho dic, no es pot dir jo que vaig fer més un bufador, i que pot ser necessari per fer-ho, i ja està. Pens que davant els cotxes, sí, perquè allà és molt difícil arribar davant els cotxes, perquè per allà mitjà no hi sona, i mitjà de part i mitjà de l'altre, allà es treu totes les pinars davant els pins, però bé, d'anar... Mira, entre l'altra banda i tirant pes d'un post d'entrant d'allà al veïnat, hi ha molta diferència. Van tenir una reunió amb el primer dilluns i me'l van encaixar lògicament. En l'aire d'importació també tenim un problema greu, que aquesta aire d'importació són del Consell de Mallorca, han demanat tots els gent de mantenir, i resulta que ja fan el cartó de no es quedar a dins els contenedors. Resulta que els que deixen en terra, els descanvien, se n'allunyen. Clar, ja ens trobem, en aquestes dates, que fa molt de cartó i plàstic, i els que hi ha en terra no ho volen agafar. Que ens queda dos pit per setmana i enviar el de seguretat ambiental al banc o el de seguretat fer molt. Perquè els que estan a dins sobre urbana ho fan ets empreses, que estan de fora no ho fan ets. I hem de fer aquesta dimensió, de fer dos o tres pits nets per setmana. Per exemple, hi vam anar a dir, en tres dies vam fer dos saques. I a més no hem donat compte i hem pogut enviar xerrant gent i notificar gent que veuen qualque munta, però és molt bé, d'artar, deixar la ratjada, segur que passen per allí i s'aturen, i no estic fent, és un problema. I un problema que jo plantegem molts aquestes dues, inclús, de l'endor d'aquí, i que si hi ha mai n'és tot mort. Perquè no es pot anar aquí, per exemple, el cartó, l'altre dia cridava l'escriptor, es quedava enrere, d'artar, el cartó pujava per damunt un cap de pedra, també a Sol Cervera, també a Maracó, també a Mèdola de Basto. I això s'ha de... Sí. Encara que sigui la teva cartera, he de dir que la primera setmana que vàrem entrar aquí a l'Ajuntament, un dels temes molt importants que teníem damunt de la taula era el brutó que hi ha per els carrers. Tot d'una vàrem cridar a l'empresa, decidit sobre un expedient, perquè damunt del plec de condicions estava que havien de tenir una baldejadora en els dos mesos. Havien passat més mesos i no la tenien. Ben és cert que granava, però que les taques no fugien. També us he de dir una cosa, l'empresa ha incomplit, és vera, ara l'han duit, estan fent net, no notaré un canvi, però jo me va sorprendre una mica perquè xerrant amb l'empresa, mostrant-los una mica el nostre desconcert i preocupació, nos va mostrar unes fotos que nosaltres, com a polítics que som tots, també hem de donar lecions de conscienciació a la gent, perquè ens van portar unes fotos de lo que se troben per el carrer, a les àrees d'aportació, carrers de cada millor, pues que la gent, molt de pit, no aixeca el contenidor per ficar els fems i ho deixa per el carrer i ves moixo i tot plega per tot. No és per dir que s'empresa, és vera. Aquesta màquina l'acaba de tenir, la tenia que haver tingut fa temps, perdona, però... Sí, però la gent també no té consciència molt de pit de lo que fa. Jo estic d'acord amb aquesta opinió que tens, estic també content de veure que des de la primera setmana estàs per fer complir els contractes de les empreses que contraten en l'Ajuntament, és una cosa molt positiva, que la gent necessita consciència pel tema de la basura, però això no és un problema nou. No és un problema nou. O sigui que una missió que hi ha a l'equip de govern de turno és preveure, corregir, fer complir i que les coses estiguin bé. I aquí és vera que hi ha gent nova, gent que desconeix com estava, però hi ha àrees que se repeteixen els mateixos regidors que hi havia la passada legislatura i, a més, que ja venien d'anys enrere i que aquesta problemàtica ja la coneixien. Jo el que he demanat amb aquest fet, i no ha estat anar a fer fotos i treure-les en el diari com en altres ocasions s'ha fet, perquè ara pareix que la gent és incívica, depèn de qui governa. Quan governa el PP, pareix que està brut perquè l'equip de govern li vol tenir.
I quan no és així, resulta que hi ha les 30.000 excuses. I t'ho dic, és vera que és molt difícil tenir net, això és el primer, és molt difícil tenir net, però és una missió. Jo el que diu Antoni, que les àrees d'aportació de gent de fora, que en els altres pobles també hi ha brutó, bueno, l'aparell bé, però una missió que hi ha és que estiguin netes, s'han de vigilar, si no basta un contenedor perquè ja es ple i el deixen de fora, doncs pues, potser s'ha de preveure que per l'estiu n'hi hagi dos. És que és precisament el que hem demanat, que se tingui una previsió perquè possiblement hi ha molta de gent que viu de fora i l'utilitzen molt més que en Cigall. Ara, crec que és hora de donar-li una empenta, però en sèrio en aquest tema. Sí, ja ho estic d'acord amb tu. Quan me referia a la deportació de que estiguen saturades, no és una tetja, sinó és que no dona basta recollir el cartó. Jo m'he queixat al Consell de Mallorca, he telefonat i xerrat amb ells, i inclús he telefonat a Suter. Però hi ha un telèfon allà que quan està ple de visis. Aquesta gent passa ja la setmana i ja no dona basta. Ja fes les teves donacions i farem feina amb això, marcarem de prop i no m'aturem fins que tenim el poble més o manco i també a fer campanya de Consell que estem fent una de tirància d'animals i després passarem una altra. Gràcies, Jaume. Jo vaig equivocar. Expliques que havia de ser neteja. És que havien de fer net, era col·lapsar el punt d'aportació. No ha d'enviar la brigada, a punts. Són urbanes. I aquestes no les fan a les... Quines? Si no vols que hi ha el primer punt de totes, el de rentadors, que vols urbana. I aquesta hi vas a brigar. Lo de Salofadora, m'agradaria comentar-vos que és bastant més important del que sembla, sobretot si xerram de negocis i de restaurants en general. Imagineu-vos que estava allà a una terrasseta i passa un home bufant allà. La veritat que és cafè, no fa gaire veure el so. I d'acord amb Natàlia i amb Antoni, s'ha de fer més feina a nivell de conscienciació ciutadana perquè no hi hagi aquestes actituds, però també sobretot el que diuen ja, s'ha de controlar. I per tant, si s'ha d'enviar policies, si s'ha de multar, etcètera, potser s'ha de fer.